nerviós. Buah, la que m'espera avui. On està la gent? Avui és un dia molt important. Vinga, va, som-hi, vinga, va, nois, vinga, va! No em marcaran cap gol. Li tiro per dalt o li tiro per a baix? Vamos! Buah, aquesta és l'última oportunitat. Ostres, quina abraçada! Quin va anar a jugar aquest joc? Els ha sortit bé una altra vegada.